fiestas de Alfredet, pobret, pobret. Ara venen festes. Ties, estem ja de vacances de Nadal, he acabat exàmens i ara només m'he de preocupar de la feina, perquè a la feina no tinc vacances només de la uni. Setmana serà Nadal i m'acompanyaré una mica, demà he de fer recados, avui estem a dilluns 22 de desembre. Demà aniré pel centre, recados de regals, sobretot per l'Aina, perquè ens els donarem abans del dia 25. I un dels regals que li faré és el viatge que vam fer a Tailàndia. Vam portar una càmera d'aquestes d'usar i tirar, sabeu? I llavors no l'havíem revelat ni res i l'he revelat com de sorpresa, tipus ella no sap que l'he revelat. I m'han arribat avui les fotos, que hi ha fotos maquíssimes, però en totes les que sortim nosaltres, l'Aina surt bé, però jo surto com el cul, no el següent, o sigui, se'm dona molt malament posar en plan... No, fatal, però hi ha fotos molt maques, o sigui, aquesta foto... És que clar, no ho veureu, us la posaré per la pantalla, vale? Però com de maca és aquesta foto, o sigui, crec que s'ha convertit de les meves fotos preferides. Llavors, les he imprès, les he d'anar a buscar demà, el plan és emmarcar una d'aquestes fotos i regalar-li, i regalar-li també les altres, evidentment. I després també li regalaré com una experiència tipus escapada rural per Catalunya. Després també li he comprat un rellotge Casio que volia des de fa 10.000 anys. Així que res, això. Fent el mort, somrient a Son Saura. Me n'adono de la gran sort que tinc i que estic envoltat de gent maca. Ties, el dia que decideixo sortir de casa, fer recados, no sé què, està diluviant. Fa un fred de l'hòstia, no? Tinc les fotos revelades, que he vingut fins a Bogatell per anar a un lloc a revelar-les. En fi, un lloc tope de random, però que està molt bé de preu, així que guai. I ara em vaig fins a Passeig de Gràcia, al metro, si m'estic fent tota Barcelona, per a veure si al Mojic trobo algun àlbum mono, algun marc mono, per posar les fotos. Que bonic, finalment, i soc feliç. Bueno, he quedat amb la Judit, una amiga meva, tal, i m'he oblidat d'anar a buscar una impressió d'una espècie de val regal per una escapada, que és el regal que li faré a l'Aina. Però bueno, a part d'això, ho tenim tot l'altre. He comprat aquest marc com transparent a Muji. Llavors he pensat aquí posar com una de les fotos de Tailàndia, o l'altra opció és posar un photobooth d'aquests que tenim amb l'Aina aquí. Però no sé si quedarà molt bé. Jo estic dubtant, és que tenim un munt de photobooth d'aquests, perquè cada cop que viatgem a algun lloc ens fem un d'aquests. És una tradició que em sembla preciosa i l'objectiu és fer allò que aquell quadre com de Pinterest que és enorme i que són com tots aquests photobooths com junts. L'objectiu és aquest, l'únic que no tenim tants com per fer allò tan gran, saps? Però havia pensat com d'agafar com 2 o així, emmarcar-los, perquè també vaig comprar un marc de fotos de l'Ikea, d'aquest que és com així com més fondo, mira. Tipus aquest, vale? No sé, col·locar-lo d'alguna manera perquè quedi maco, l'únic que no podrà estar tot ple com a mi m'agradaria perquè no tenim tants. Es farà el que es podrà, a veure si queda mono. I entre això i les fotos que les he revelat al Doberlab aquest, que si heu de revelar fotos d'una càmera desechable, feu-ho al Doberlab perquè la veritat que és superbarat i no sé, t'ho fan superbé i superràpid.
gràcia i disfrutar. Estem anant al nou lloc de matxa i em fa una il·lusió tremenda. Has especificat que han obert fa 3 dies i l'Adela ja hi era, no? Sí. Ha de ser la primera en Han obert, ara ho he mirat i van obrir el 9 de desembre. Fa molt! Fa moltíssim. Fa molt, I jo no m'he com enterat pot ser fins que ja ara. estiguis anant ara i no hi hagis estat abans? Que em fa moltíssima il·lusió a veure què tal. Jo crec que, no sé per què, sento que em decepcionarà una mica. Jo segur que em decepcionarà, perquè A l'Aina no li agrada el matxa, però bueno. Fan cafeta. crec que ningú sabia això. L'hivern recordant aquest blau tan verd i aquest sol que pel mar desapareix. No sé si m'està agradant això de portar cinta o no. És que ja fa tal il·luminació en aquest spot quan és de nit. Avui és Nochebuena. No sé si vosaltres la celebreu. Jo no l'he celebrat en la meva vida perquè en mi casa som molt catalanets i a Catalunya no es celebra la Nochebuena. Però tot i així vaig a sopar amb ma mare i ma germana. He decidit no va posant-me aquesta cinta, bàsicament perquè tinc el cabell fet una merda i no em vull dutxar fins demà. Llavors, aquesta és la solució que he trobat. El looking és xandall, aquest jersei amb màniga llarga a sota, perquè si no em moro de fred. I mireu el collaret que m'ha regalat l'Aina de Tugells, que feia 10.000 anys que volia, que és així com de cors. Supermoni. M'encanta aquest collaret. Això se'm fa com raro el fet aquest de Nochebuena, perquè sento que tothom està com sopant amb tota la família, no sé què, i jo no ho he fet mai. Demà sigués Navidad de verdad, llavors ja serà el cagatío, etc. Intentaré gravar una miqueta, l'únic que és una miqueta caos al Nadal a casa meva, perquè tinc 5 tiets, per tant són 6 germans, 9 cosins, bueno, show. El Nadal per mi és com un pur tràmit. O sigui, no sé, sempre ho he sentit com molt, en plan, hauria de ser la meva època de l'any, perquè em dic Adela Nadal, vaig néixer el dia de Reis, com també se'm junta el cumple el dia de Reis, no sé, saps? Com hauria de ser la meva vibe, però sento que no és el meu mood, no sé per què. No és la meva època de l'any preferida. També perquè m'agobia molt com els social events, com tota la família, no sé què, com tanta gent m'agobia una mica. Tampoc em desagrada, o sigui, no sé, no és ni amor ni odi, és com un entremig. En plan, it's okay, saps? No sé. Sí que és una mica random. Que és fira mare verge i els tàpics mort de fred, lluent, que esteu fredet, pobret, el bon Josep li deia. Era un pobre cuc, va enamorar-se d'una estrella. Ell era un cuc, peruc, feixuc, ella una dolça meravella. A veure... El 25 de desembre, ha nascut un minyonet gros i blanquet. Ara venen festes fanyalades, torrons de pinyons. Vale. Que està fet amb làmines de massa Vale. i dona la sensació que és un tronc també. Tengo para librarles de todo mal. Ara venen festes fanyalades, torrons de pinyons. Cagatíos, si no vols cagar, un fort corazón. Les pigues me mires amb el vent de la tarda. El meu llit és nostre món. Tu me fas pintures, jo t'escric tornades. Què més vull si ja ho tinc tot? Les coses que creia que mai et diria ja no són més un malson, que ara són les lletres de mans que ens escolten. Des del llit pot ser un dijous, tot aporta en una foto, ara ets meu
s'escapen des meues mans, que és estiu però no del tot és com complicat. Me falten coses que estimava però no he oblidat, que és estiu però no del tot si no ets al meu costat. Sento els meus dies que s'escapen des meues mans, que és estiu però no del tot és com complicat. Me falten coses que estimava però no he oblidat, que és estiu però no del tot si no ets al meu costat. M'he deixat la meva Osmo Pocket a la feina, o sigui que estic gravant amb la càmera de fer vídeos antiga del meu avi, o sigui, super vintage. I, com heu pogut apreciar, nuevo looking. He tornat al meu color natural, marró, normal i corrent, perquè ja tocava, perquè el meu cabell estava cridant. No sé si se'm sentirà, perquè tampoc tinc micro ni res, i aquesta càmera és super antiga, però m'encanta com el mood aquest retro. No looking, ties! També, o sigui, avui ha sigut un dia de treballar aquest matí i després pues, he anat a la pelo i ha estat tot el dia plovent, o sigui que tampoc he pogut fer res. Però n'heu vist una mica el meu petit Nadal. Volia penjar el vídeo diumenge, però no sé si podré perquè no tinc la càmera i no puc editar aquesta tarda. O sigui que bueno. Per això només gravo això per ensenyar-vos mi nou pelo. Que fort. Sento que he tornat al 2020 quan tenia aquest cabell, perquè fa 3 anys que em tenyeixo el cabell. Bueno, vinc a despedir aquest petit vídeo, espero que us hagi agradat molt i és l'últim vídeo de l'any, o sigui que feliç 2026. I per acabar el vídeo us volia explicar una notícia absolutament importantíssima per la meva vida, i és que al febrer m'independitzo. Molt heavy, no sé, o sigui, encara no ho he assimilat i ho sé des de fa unes setmanes, però bueno, que estic supercontenta per això. Evidentment faré un vlog de tot el procés d'independitzar-me, etc. Però sí, ties, m'independitzo amb 23 anys a Barcelona, o sigui, em sento la persona més afortunada del món. Evidentment no m'independitzo sola. I res, això. Gràcies per veure el vídeo, gràcies per veure els petits vídeos que he fet aquest any. Ens veiem l'any que ve. Adeu!